Església de Sant Joan de Conilles. És una església construïda a partir de murs de maçoneria lligats amb morter de calç molt transformada. D'origen medieval, és coneguda la seva existència des del segle XIII, però va anar patint transformacions fins ben entrat al segle XIX. De fet, l'actual edifici és del segle XVII, quan s'enderroca l'església romànica per fer-ne una de nova, la qual, al seu torn, es va modificar de forma considerable a mitjans del segle XIX. La transformació de l'edifici és evident amb el bon nombre de pedres treballades, restes de columnes i inscripcions que es troben reaprofitades en els murs de l'edifici. Entre elles es poden llegir les dates de 1601 o 1833. El nucli de l'església, conegut com l'Altra Banda, és l'embrió de l'actual poble i era conegut com Sant Joan de Conilles. Fins al segle XVIII no es va començar a construir a l'altre costat de la riera. El primer document conegut data de 1208, quan era sufragània de Santa Maria del Castell de Mediona. L'any 1844 es va concedir a l'església la condició de parròquia. Aquell any es va començar a construir la rectoria. El picador de la porta té inscrita la data. El 1855 es va canviar la porta d'entrada, que va ser situada a orient sota el campanar. El pas elevat que comunica l'església amb la rectoria es va acabar el 1868. El rellotge es va instal·lar durant aquell segle. Als anys 30 del segle XX, una ventada es va endur la part de dalt del campanar i va ser substituïda per l'actual.